La tempesta que ha fet avui de matí al nord de Mallorca ha deixat imatges com aquesta, neu a la vorera de la carretera i acumulada damunt la serra de Tramuntana. Les baixes temperatures, entorn de 0 graus, ha fet que la neu hagi aferrat i gent de tota l'illa s'ha acostat a jugar amb ella. Hemos venido a ver la nieve, hay un montón, muy bonito. Passar un poquet el dia, ja que, bé, mos ha fet aquest dia tant de fred, divertim-nos tots amb ells, ja veus. Hemos venido a ver la nieve con los pequeñajos, hemos comido por aquí y, pues eso, pasar un poco de frío y hay que disfrutar de hacer un muñequito de nieve. La nevada ha coincidit amb les vacances de Nadal, de l'escola, dels més petits. Per això són molts els infants que han pogut venir fins aquí a jugar a la neu, tot i ser dilluns. La neu està molt fria. Solo se hace en invierno y porque puedes hacer muchas cosas con ella. Els menuts són els que han passat més gust en la neu, encara que no ha agradat a tots. Aquest infant d'un any i mig era la primera vegada que la veia i pareix que no hi voldrà tornar. Esperemos que cambie con el tiempo, Lucas? La tempesta de neu i vent ha començat a la serra de vers les 10 del matí. La neu s'ha gelat damunt la carretera i això ha obligat a tallar el tram comprès entre l'encreuament de Sacalobre i Fornalutx. La carretera ha obert de nou a les 2 del capvespre i en aquests moments no queda cap via tallada pels efectes de la tempesta.